l'edifici que només va durar un any. Lluís Domènech i Muntaner va ser arquitecte, historiador, humanista, polític. Fou un dels principals protagonistes del modernisme català, amb obres tan destacades com l'Hospital de Sant Pau, l'hospital més maco del món i el Palau de la Música, l'auditori més maco del món. Va tenir com a deixebles Antoni Gaudí i a Josep Puig i Cadafalch. I aquí va fer un edifici que només va durar un any. Veurem quin edifici era, per què va durar tan poc temps... Era l'Hotel Internacional i va durar tan sols un any perquè es va construir exclusivament per l'Exposició Universal de Barcelona. I què en saps d'aquest edifici? Doncs no gaire, però crec que aquí aprendré alguna cosa. Doncs efectivament, aquí resoldrem el misteri més interessant, que és com van construir aquest edifici. Com s'ho van fer per cobrir aigües en només 53 dies? Com van dissenyar-lo pensant en que s'hauria de desmuntar al cap d'un any? Perquè ja us podeu imaginar que trobar documentació d'un edifici tan efímer de finals del segle XIX és una tasca majúscula. Però l'intens treball de professors i alumnes de l'Escola d'Edificació de Barcelona ha permès fer una reconstrucció sense precedents de com Domènech i Muntaner hauria dissenyat i construït el Gran Hotel Internacional. El 1888 hi havia un context de crisi econòmica a Europa, però Barcelona es preparava per l'Exposició Universal i això generava molta feina a la ciutat. No totes les exposicions universals eren iguals. N'hi havia de primer nivell, que es feien en ciutats com Londres, París o Viena, i les de segon nivell, que es feien en ciutats com Bordeus, Milà o Barcelona. En aquests casos, normalment se n'encarregava un promotor privat. El promotor privat, que tenia el contracte amb l'Ajuntament de Barcelona des de 1885 i havia d'inaugurar l'exposició a la tardor del 87, va fracassar. Va fer fallida abans de l'estiu d'aquell any, quan ja les obres anaven amb retard. L'Ajuntament va haver de prendre les regnes de la mostra per evitar un ridícul nacional i internacional. L'alcalde Rius i Taulet va encarregar a Elies Rogent, director de la Jove Escola d'Arquitectura, la direcció del projecte, el que seria tot un encert. Rogent va distribuir el treball entre els professors de la universitat i, de seguida, el treball va anar avançant, de manera que un projecte modest i antiquat es va ser substituït per un projecte molt més ampli i atrevit. N'han quedat obres tan destacables com l'Arc de Triomf, el Cafè del Parc... Però que això és el Castell dels Tres Dragons i és de Domènech i Muntaner. Que, per cert, que no anàvem a parlar d'ell i de l'Hotel Internacional. I tant, anem cap allà. Es va fer al Parc de la Ciutadella, que és on es feia l'exposició, al Passeig de Sant Joan, la Rambla de Catalunya, el Monument a Colón, que en aquell moment va ser molt important pels barcelonins, i el Passeig de Colom, que és precisament on es construeix l'Hotel Internacional. El solar que l'alcalde va triar era excepcional. Bona part de l'esplanada, avui coneguda com el Moll de la Fusta, era un espai que feia molt poc s'havia conquerit al mar, enderrocant la muralla de la ciutat, en aquell indret, la muralla de mar. Com que faltaven places hoteleres, decideixen construir un hotel per 1.000 persones, amb més de 300 habitacions. Un edifici de 150 metres de llargada i 35 d'amplada. Ho diu la Viquipèdia. Si bé és cert que ja es coneix l'existència d'aquest edifici, també és cert que falta molta informació que no està a internet, informació que estem revelant ara. Aparentment, era un edifici de 4 plantes, però en realitat eren 5, ja que existia una planta al tell a sobre de la planta baixa. D'aquestes 5 plantes, les 3 superiors i la part central de la planta baixa eren habitacions. A banda i banda hi havia 2 grans instal·lacions, un gran cafè i un restaurant de categoria. L'organització dels espais estava molt ben definida. Circulacions adients amb les habitacions al seu lloc, ben orientades i amb tot l'equipament de l'època. És pel cos central per on es produeix l'accés a peu o en cotxe de tracció animal a l'edifici. Aquest cos es desenvolupa entorn d'un gran pati d'una, obert des de baix fins a dalt i cobert amb una gran claraboia de vidre, constituint el centre funcional i representatiu de l'hotel. En aquest cas, hem volgut entendre les sensacions que el visitant va poder obtenir quan entrava en aquest cos central de l'edifici. Aquest primer impacte visual i sensorial. Quan modeles en 3D aquest cos central, te n'adones de la seva imposant grandiositat, que segurament va experimentar el ciutadà del segle XIX i els pocs afortunats que van gaudir d'allotjar-se en aquest emblemàtic hotel de la ciutat de Barcelona. Sí, un hotel de categoria, ja ho entenc, però com ho fas? Com construeixes tan ràpid el 1887? Per una banda, la localització de l'obra ajudava molt perquè tenien espai i això permetia que hi treballés molta gent alhora. Però a més, Domènech era una persona ben enginyosa i va prendre moltes decisions com fer quadrades les grans torres dels extrems en planta baixa, eliminar l'accés al terrat o fins i tot llogar els fonaments. Més o menys, va ser... Un treball ràpid, molt ràpid,
Calia allargar el temps i ho van fer allargant la jornada, treballant de 5 del matí fins a les 8 del vespre. De manera que els obrers treballarien 3 hores i mitja en comptes de les 9 que eren habituals. És a dir, farien una jornada i mitja i això és el que els pagarien. Això és mentida! Això no quadra! Era hivern, haurien de treballar a les fosques i en aquell moment encara no hi havia un focus. Només diré una paraula. Arc voltaic. Això són dues paraules. Una tecnologia innovadora que permetria treballar de nit. Van treballar diumenges i tot. Però allò decisiu per poder construir gran i ràpid era el projecte. I el projecte tenia un gran director, l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner. Anem a veure. L'edifici es construeix en 4 mesos. Divendres 2 de desembre de 1887 s'aprova el permís d'obres. L'endemà dissabte, dia 3, arriba l'autorització del govern civil per signar la contracta d'adjudicació de les obres. El diumenge, dia 4, la premsa anunciava «Demà començaran les obres». I serà veritat. El dilluns 5 de desembre arriben els treballadors en tromba mentre al despatx de Lluís Domènech es revisaven corrents els darrers plànols que recollien les reformes per poder reequilibrar el sobrepreu de la pressa. La dificultat teòrica de la fonamentació de l'hotel era important i ja coneguda. Fins i tot va ser airejada per la premsa jocosa i crítica. El terreny on l'hotel es disposava era un terreny d'aportació, guanyat al mar i conformat amb les pedres i la terra tretes de la muralla que allà mateix s'havien derrocat. Davant d'aquesta feblesa del sòl, Domènech va proposar una solució innovadora, una llosa de cimentació. Era una solució poc usada en l'època, però permetia fer un fonament molt prim i ample que podia repartir la càrrega adequadament perquè el sòl pogués treballar poc. Però el més curiós era de què estaven fets aquests fonaments. Eren raïls llogats a l'empresa material de Ferrocarriles i Construcciones que havia portat el ferro des de Cuba, procedent del desballestament i renovació de la primera instal·lació hispana de ferrocarril. D'aquells raïls, els de la filada de sota eren units per una volta de maó de pla invertida i els de la superior per una volta de maó de pla dreta, com si es tractés d'un revoltó, amb els carcanyols enrasats. Queda demostrat que llogar fonaments és possible. Anem a veure com farien les parets. Aquesta façana no està construïda d'una manera massiva. Això sobretot es fa, diguéssim, per dos dels problemes d'aquesta construcció. Un és que havia de ser ràpid i l'altre és que havia de ser lleuger. Això es aconsegueix mitjançant la construcció d'una paret de 15 a tota la seva vertical, una paret molt lleugera, una paret que permet dos avantatges. Primer, construir-se d'una manera apilastrada, de manera que sobresurten com unes dents, que permet la construcció d'aquest mur de 15 amb tota la seva vertical, sense necessitat de construir una paret molt gruixuda i que pesés molt. I la segona és que a mesura que van pujant, arriben fins a la planta coberta i finalment acaben la façana amb un envà d'acabat. Això permet construir en dues velocitats. Pots construir a dintre i a fora al mateix temps i això et permet avançar molt ràpidament en l'obra. O sigui que només es van fer parets de 15 i ja podien enguixar, pintar o el que fos. Brillant! Ara entenc com van anar tan ràpid. Si l'organització d'una obra normal era així, aquesta era així. La solució constructiva dels sostres fuig de la solució tradicional humida del sostre de revoltons. S'havia d'anar ràpid i havia de ser fàcil de desmuntar, perquè havien de tornar a vendre els materials. Per això col·loquen biguetes d'acer. Sobre aquestes biguetes, evitant la solució de revoltó ceràmic com a solució d'element d'entrebigat, només s'hi disposaria un empostissat de fusta massissa de taules de 2 o 2,5 centímetres de gruix, possiblement taules de pi, que se subjectaven sobre llistons transversals a les bigues col·locats encaixats sobre l'ala superior d'aquestes. El dia 16 de gener, mentre es cobria la planta entresòl, la premsa ens fa saber que ja s'estava acabant el decorat de les habitacions de la planta baixa. La setmana del 26, tot i el fred de l'hivern, ja s'estan cobrint la planta principal, que és la quarta, i el dia 31 de gener la premsa anuncia que probablement l'hotel estarà cobert la pròxima setmana. Més o menys, un pis per setmana. Semblava que l'edifici s'aixecava per art de màgia. Tant se'n parlava que l'Ajuntament va rebre una trucada de l'alcalde de Nova York per comprovar que això era cert i felicitar els que ho havien aconseguit. Les habitacions tenien distintes categories, en funció de la dimensió de l'espai i de la qualitat de l'equipament corresponent.
A la planta baixa hi hauria les habitacions familiars. A les grans torres s'hi disposaven habitacions de categoria. A cada torre, una habitació per planta. També eren d'alt nivell les habitacions que es trobaven al cos central, damunt del vestíbul d'entrada, al bell mig de la façana principal, especialment aquelles del pis principal que sortien al llarg percorregut representatiu. Aquestes prenien el nom d'habitacions règies, tot esperant la visita d'alguna casa reial europea. Les habitacions estaven lluny de disposar de les avantatges de la vida sanitària d'avui. El seu equipament, pel que fa a la higiene, eren la gerra i el ribell, situats en el tocador o en el quarto tocador, i els orinals allotjats en els armariets adequats que el personal de servei canviava. Les habitacions de planta baixa podien utilitzar els pous negres, per tant tenien excusató comuna. També les habitacions règies de la planta principal tenien excusat particular. La resta anaven als banys comuns. Com que els banys d'aquella època tendien a fer pudor, Domènec decideix situar-los estratègicament en els patis de ventilació, de manera que es dissipa aquesta pudor. L'acabat exterior de l'edifici d'en Domènec és intrínsec a la seva arquitectura. La seva expressivitat recau, evidentment, en bona part en el revestiment. I en aquest cas s'havia d'aconseguir amb els recursos habituals per als professionals que alhora poguessin tenir-los preparats a taller. Damunt de les bastides hi havia una munió d'estucadors, artistes, pintors, paletes, que acabaven durant aquests 2 mesos la part exterior dels murs, amb el tancament per una banda del maó que tancava el parament i tota una sèrie d'elements fabricats fora de l'obra que estaven segurament allà ja fora esperant a ser muntats. O sigui que compraven per catàleg i anaven col·locant? Efectivament, s'encarregaven plafons, motllures, capitells, tot d'elements de pedra artificial que es feien fora de l'obra i que donaven continuïtat i unitat a les façanes. En definitiva, tot plegat constituïa un nou llenguatge arquitectònic que anunciava canvis. Un tot integral de textures i colors que abandonava des dels revestiments les pautes del classicisme, iniciant el camí cap al modernisme que marcarà l'arquitectura d'aquest canvi de segle. Un plantejament que es feia des de la comprensió i l'enginy constructius, des dels paraments i revestiments que incorporaven recursos que tendien cap a la sistematització i, en alguns casos, cap a la industrialització. El 5 de desembre es va iniciar l'obra. El 5 de febrer, 2 mesos més tard, es van cobrir aigües. El 5 d'abril, altra vegada 2 mesos més tard, es dona l'obra per acabada. Un any després, la primavera de 1889, l'edifici havia complert la seva funció i s'inicia el seu desmuntatge, que durarà pocs dies. D'aquesta manera, el moll de la fusta va tornar al seu lloc. La construcció catalana era maó, versatilitat i fer més amb menys. No hi ha cap dubte que Domènec i Muntaner n'era un expert. Representar gràficament aquest edifici ha estat tot un repte perquè no el podem visitar i hi ha molt poca documentació. Per això vam haver d'estudiar i interpretar les fotografies, els plànols, els gravats arquitectònics de la propaganda de l'època. També ens vam ajudar amb el coneixement de les diferents obres de Lluís Domènec i altres participants com el Joan Llimona, del qual hem utilitzat les referències gràfiques, per poder fer un exercici de reflexió sobre els materials que possiblement es van emprar en els acabats i la construcció, fins i tot la il·luminació nocturna, possiblement de les primeres en ser elèctriques que va poder arribar a tenir l'hotel en aquell moment, donant com a resultat aquesta sèrie de renderitzacions que podeu veure. Una part important de l'arquitectura és la sensació espaial que tens quan estàs a dins de l'edifici. I aquest d'aquí, com que ens ha desaparegut, no hi és. I, per tant, aquest procés de treball amb tota aquesta informació històrica que s'ha trobat era reproduir l'interior d'aquest edifici, no? I reproduir les sensacions que tenien tots els visitants i els que s'allotjaven allà. I aconseguir això, com que l'edifici no existeix, ho hem fet amb eines digitals. Hem passat dels plànols a tinta que es feien al seu moment sobre paper, sobre tela, i s'han fet amb les tecnologies actuals, des d'uns plànols amb AutoCAD, a després modelar-ho en 3 dimensions, sigui amb el Revit o amb l'SketchUp, però el resultat final ens sortia una mica fred. Aquestes eines actuals són per representar un altre tipus d'arquitectura i hi ha hagut tot un treball a darrere d'anar retocant les textures, els colors,
per intentar acostar-nos no al que ens representa l'arquitectura actual, sinó com era en aquell moment. I tot aquest procés, igual que la investigació, s'ha fet a través d'aquestes fonts documentals que hem anat passant de les imatges, els gravats, a part dels textos, de com aconseguir tenir tota la informació suficient per reinterpretar aquest edifici, perquè hi ha moltes parts que ens hem quedat amb les ganes, que ens falta informació. I hem dit que hi havia un dietari de l'obra que no s'ha trobat, hem dit que hi havia un reportatge fotogràfic que havíem encarregat des de l'hotel que tampoc s'ha trobat i que ens queda camí per endavant, perquè hem acabat aquest treball en aquest moment, aquest document, amb la informació que tenim al màxim de rigorós possible, però sabem que ens queda per més endavant seguir descobrint coses si acaben apareixent aquests elements per tenir encara més informació. Des de l'Escola d'Edificació ens va semblar molt interessant aportar aquest treball que fos rigorós, ben documentat i sobretot des del punt de vista tècnic d'aquest edifici, perquè ja que s'ha perdut, s'ha enderrocat i no el tenim, poder-lo recuperar amb el màxim rigor possible per transmetre aquesta arquitectura que ja se'ns ha perdut.